L'Ajuntament està millorant l'asfalt de diversos carrers del municipi que estaven en mal estat a causa del trànsit de vehicles, el pas del temps i els treballs realitzats per empreses de serveis. Els treballs per arranjar aquests problemes de desgast i degradació del paviment estan afectant un tram de 1.318 metres quadrats de la carretera de Mora, comprès entre la rotonda d'accés al Centre Cultural Infant Pere, a la intersecció amb el carrer Ramon Berenguer IV, i la rotonda d'accés a la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant, a la intersecció amb el carrer Alamanda, un tram de 40 metres quadrats del carrer Ginesies i un tram de 620 metres quadrats del carrer Alamanda del mateix nucli de població. Al poble de Vandellòs s'hi duran a terme diferents reparacions d'asfalt en els carrers Barcelona, 11 de setembre i Gavadà. Aquestes obres tenen un cost d'uns 42.000 euros aproximadament.